molts llocs del món, moltes vegades passen coses que tallen la respiració i et deixen sense paraules. El poema de Joana Raspall, Podries, escrit fa 20 anys i tan actual, ens acosta al patiment i ens convida a la solidaritat, a l'empatia i a la reflexió davant les desigualtats. Que tots tenim unes mateixes necessitats i uns mateixos sentiments, siguem d'on siguem. I què millor que acostar aquest poema fet cançó a aquest desig d'un Nadal ple de cançons.